My love must be a kind of blind love. I can't see anyone but you. La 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 la. Escoltem ara la cantant René Marie, una dona amb molta personalitat, molt ben acompanyada en aquest disc Vertigo del 2002. Are the stars out tonight? I don't know if it's cloudy or bright, 'cause I only have eyes for you, dear. The moon may be high, but I can't see a thing in the sky, 'cause I only have eyes for you. I don't know if we're in a garden, or on a crowded avenue. Ooh, you are here, so am I. Maybe millions of people pass by, but they all disappear. From view, and I only have eyes. I only have eyes for you. I don't know if I'm in a garden, or on a crowded avenue. Ooh,
pass by, but they all disappear from view. And I only have eyes, I only have eyes for you, for you. I only have eyes for you. Yeah, yeah, yeah. I only have eyes for you. For you. For you. Què et sembla, la René Marie? Bé, canta molt bé. Canta molt bé, té una veu fantàstica, sí. Sí. És francesa o de quina nacionalitat? No, és americana, és nord-americana. Nascuda, surenya, nascuda a Virgínia. Neix a Virgínia el 1955, una anònima mestressa de casa que debuta professionalment quan té 42 anys. El 1999 actua al Blues Halley de Washington, D.C., una actuació molt exitosa i allà, a partir d'aquí signarà pel segell Max Jazz, en el que publicarà 4 àlbums fins al 2004. Aquest Vertigo, gravat el 2001, és el segon que va gravar amb el segell i possiblement seria el més reconegut dels 4. Robert Hurst és el contrabaix i Jeff Tain Watts el bateria, una de les parelles rítmiques més valorades en aquell moment i durant molts anys. Realment és una parella rítmica que ha funcionat sempre molt bé. Simplement els podem recordar als anys 80 i 90 tocant amb alguns dels millors discos dels Winton i el Branford Marsalis. Els millors discos de l'època, el J. Mood, el Black Coats i tots aquells discos doncs eren ells, no? Mulgrew Miller és un excel·lent pianista, ho sabem, i en alguns temes Chris Potter toca el saxo tenor o el clarinet baix, depèn dels temes. Jeremy Pelt també intervé en un tema, crec, la trompeta. John Hart, guitarra, i el Jeffrey Haynes, la percussió. Aquest seria el tema una miqueta més comercial, més de pop. Aquí, a mi em recorda una miqueta una vocalista que a mi m'ha encantat sempre, no sé què n'opines tu, que és la Roberta Flack. La Roberta Flack sempre ha sigut una dona que m'ha agradat moltíssim i aquí hi ha moments que me la recorda. Continuem amb un tema més jazzero. Chicks and ducks and geese better scurry when you take me out in your surrey. When you take me out in your surrey with the fringe on top. Watch that fringe and see how it flutters when you drive them high-stepping strutters. Nosy folks will peek through their shutters and their eyes will pop. The wheels are yellow, the upholstery's brown, the dashboard is genuine leather. With eyes and glass curtains you can roll right down in case there's a change in the weather. Two bright sidelights winking and a blinking. Ain't no finer rig, I'm a-thinking. You can keep your rig if you're thinking that I'd care to swap for that cute brown cozy sexy surrey with a fringe on top. All the world will fly
in a flurry when you take me out in that Surrey. When you take me out in the Surrey with the fringe on top. When we hit that road hell for leather, cats and dogs will dance in the heather. Birds and frogs will sing all together, and the toads will howl. The wind will whistle as we rattle along. The cows will moo in the clover. The river will ripple out a whispered song and whisper it over and over and over and over and over. And don't you wish this could go on forever? Gosh, I wish it would go on forever. How I wish it would go on forever and would never stop. In that cute brown, yellow wheeled leather sexy Surrey with a fringe on top. Driving slowly home in the Surrey with the fringe on top. I can feel the day growing older. I wanna lay my head on your shoulder, nodding, drooping close to your shoulder till it falls kerplop. The sun is setting on the rim of a hill. The moon is taking a header. And just when I'm thinking all the earth is still, a lark starts singing in the meadow. Hush, you bird, can't you see I'm sleeping? Got myself a dream worth keeping. Whoa, you team, just keep a creeping at a slow clip, clop. Don't you hurry in the Surrey. We're in no hurry, no Surrey. So slow down in the Surrey with the fringe on top. Slow down. Com ho veus, això? Tot i que sé que no ets molt de vocalistes, pregunto. Està molt bé, i a més els músics francament l'estan acompanyant molt bé també. Sí. Doncs això, que la René Marie és una lletrista, compositora, arranjadora, educadora,
Influïda per la seva educació surenya, hi ha blues, hi ha rhythm and blues, country, bluegrass a la seva música, i ella va, començar de joveneta actuant en algunes bandes de rhythm and blues, però es va casar amb 18 anys, va tenir 2 fills, va entrar a treballar a un banc, i quan els seus fills es van fer grans, ells mateixos van seguir i la van animar a cantar professionalment. El seu marit s'hi va oposar, li va fer un ultimàtum on hi havia bastant de violència verbal i també física, fins que es van separar. Ella va dir prou, s'acabó i busco les garrofes per una altra banda. El 1998 publicarà el seu primer CD, autoproduït, amb un títol prou significatiu, Renaixement. Després vindrà l'actuació aquesta del Blues Halley que hem comentat i les gravacions a Mac Jazz. Ella té uns 11 discos publicats i moltes actuacions en diferents clubs. És activista social, lluitadora contra qualsevol mena d'abús i defensora de la capacitat de la música per canviar vides. En aquest sentit, doncs, ella ha organitzat molts seminaris, molts tallers de musicoteràpia, d'ajut, diríem, a la gent des de la música, no? El 2011 signarà pel segell Motena i el 2013 grava With Love to Erta Kitt, una cantant i actriu que destacava present per això, pel seu temperament i rebeldia. Va ser famosa a l'època. I la René Marie és una convidada freqüent a la Lincoln Jazz Orchestra, també al San Francisco Jazz Collective i altres orquestres de jazz de diferents ciutats on és molt apreciada, ja dic, molt convidada, molt sovint. Vine cap aquí que cantaràs amb nosaltres, no? Un tercer i últim tema, Vertigo, que és el que dona el nom al disc, i aquí ja intervé el Chris Potter, escoltarem amb un dels 3 temes que intervé. Aquí també ens recorda una mica la Betty Carter, que ella reconeix com una de les seves influències. Sí, som-hi! Molt bé, sí, hem conegut una cantant. Vertigo, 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 vertigo. Look at me, I'm floating just like the first snowflake that falls from heaven. I'm so dizzy, I don't know my left from my right, my up from down. I get vertigo just thinking that you might look in my direction. How will you know how I feel when there are no words, there is no sound? It's hard to believe that this is happening. I don't even know who to thank or to blame. Someone explain how this could be happening. You turned a spark to a passionate flame. I have completely forgotten my name. Nothing in my life looks or feels the same. It's insane. I thought love would be more mellow, but what I feel is so erotic. Night is day and hot is cold, and my equilibrium's a mess. Raindrops falling on my face feel just like the kisses I'm expecting. Sunlight shining on my shoulder could be the warmth of your caress. Somebody please tell me what's happening. Who's that in the mirror with that silly smile on her face? I can't
first embrace. This joy in my heart feels so out of place, out of place. My balance feels like vertigo. I don't
Doncs sí, a mi aquí em recorda la Betty Carter. Sí, en veritat, tinc que reconèixer que té molt de talent. Sí, talent Aquí és ben visible. Sí, no, està claríssim que sí. Vull dir, modula fantàsticament bé. I bé, bueno, això, va estar pobreta una sèrie d'anys a casa, dedicant-se a les tasques domèstiques i el que fos, quan realment era una dona molt talentosa. Va esperar a tenir 42 anys per emancipar-se d'alguna manera, per renéixer, i llavors va ser quan vam trobar amb aquesta dona. És una dona bastant activa, realment té bastanta activitat. El que passa és que producció discogràfica en aquests darrers anys, em sembla que l'últim disc que li he vist és un disc del 2016, i no sé si en té algun altre, però és activa, és activa. Socialment seguríssim, i també actuacions i amb diferents orquestres i això, doncs, ja dic, la conviden sovint. René Marie.